A veure, aquest ve de Déu de rossinyols. Amb unes coses no les tindràs i ja està. Hòstia. A veure, i aquí qui els ha trobat? La mestra. Bueno, i qui s'ha quedat sentada allí a disfrutar del paisatge mentre els altres recollíem els rossinyols? Fa falta, la retòrica és necessària. Té el seu rol. Qui estava mirant a veure que estéssiu bé, cap a d'on tiraríem per sortir d'allà? I ha trobat el camí bo, que es vam hagut de ficar a través, no? Sí, senyor. Que no plogués. Això és una meravella, trobat aquests rossinyols, eh? El lloc no s'ha de dir. No. Escolta, com fas l'aigua calenta? Cap allà. No, ja. Com la fas? Amb un termo. Ah, va, tens un termo elèctric, Pues aquest Martí, Marta, amb el pollo que hi ha... Després de fer nosaltres la funció, jo vaig veure cartells allà. Va ser una mostra. La mostra dels Una guionistes. mostra de l'escola. Però no de... no del festival. Allò, me toca por. Us heu perdut una rossinyolada tremenda, eh? Ja ho veig. No, la podem disfrutar, no? Per això, què? No, Bueno, Com a més? Els bolets són animals.